sembla que s'ha instal·lat en la cultura del risc. Fan com aquell que passa cada mes sense assegurança i que, com no té accidents, pareix que s'obtinga una estàlvia. El problema és que no es quantifica realment, perquè no figuren en els seus comptes, les pèrdues econòmiques tangibles de la massa forestal que es perd quan realment arriba l'accident. I, lamentablement, a l'escala en què parlem, arriba de forma inexorable. Damunt la taula hi ha molts plans i moltes declaracions, però de Forment ni un gra. No hi ha una autèntica política de prevenció d'incendis forestals, en part perquè mai no han cregut en polítiques preventives, però sobretot perquè retalls acumulats han deixat els mitjans i els humans particularment en una situació d'incapacitat manifesta per a garantir una protecció adequada. Han traspassat les responsabilitats dels bombers i els forestals professionals, els voluntàries. Ja no se sap, amb una barreja d'obtindre amb això, suposo que estàlvia, i també de part, de pas, no sé si trobar clientelisme. El problema és que, com també estan maltractant els voluntaris i han arribat les retallades, els voluntaris tampoc no estan massa contents. Vostè ha fet així una situació dantesca de quina és la que vostè pensa que és la matèria de prevenció i extinció d'incendis. Vostè parla que l'eficàcia d'aquesta comunitat en prevenció i extinció d'incendis deixa molt que desitjar. Vostè hauria de saber que l'eficàcia en prevenció i extinció d'incendis està per damunt de la mitjana nacional des de fa molts anys i que els resultats d'aquesta comunitat són reconeguts per tots dels millors resultats en un període ja que porta més de 3 lustros des que n'hi ha de la mitjana d'Espanya i de les comunitats autònomes. Jo vaig anar als resultats, perquè els resultats és l'única realitat objectiva i és l'única evidència que podem anar. I a més, resultats i evidències absolutament inqüestionables.